vam fer, que vam eixir en una barqueta, t'abuelo, jo i el meu nebot, Julián, i Odi el pregó. Sí. Ell se veu. Ell se veu quan este és Julián, este és t'abuelo i este sóc jo. El vam dir 2 o 3 anys. I la gent d'entonces, pues, va anar a passar unes vesprades o unes nits molt agradables, perquè se feien la boca de costat a costat, de riure. I jo te puc contar que una vegada pues, me van donar un paper de serio, un paper de persona sèria. I clar, pues, vaig eixir a l'escenari i la gent, en vez de creure's que jo feia el paper sèrio, pues, van començar a riure's tots. Només de vore? Només de vore-mos. Només de vore-me a mi, per exemple. I així mos ho passàvem. Es fem teatre així, i està el Teatro Muñoz Seca. Les sarsueles eren les que solem dir del género chico. La Reina Mora, Los Guapos, allí no ha cobrat ningú. Allí, al contrari, mos costava diners del bolsillo. Perquè recordo una vegada vam anar a Alcalá a treballar i t'abuelo per l'esprà pues se'n va anar a veure què d'això, com arreglarien l'escenari i de més. I va anar al quartel de la Guàrdia Civil perquè entonces treballàvem nosaltres per al front de joventuts i en benefici per ells. I li van donar tota classe de facilitats. Total, que el pleguem el dia següent i allí dels que li van donar, com vos van donar tantes facilitats, no quedava ningú. Havien fugit tots. I anem al quartel de la Guàrdia Civil i això passa. I ara donen-me tot el taquillatge, totes les entrades. Diu, vaig, a quina hora han de començar? A tal hora. Doncs vagin-se'n vostès allí, que a l'hora és començar tindran tots els decorats i tots allí. Bueno, no res. Però anem i el taquillatge, el quartel de la Guàrdia Civil el va vendre tot. Enviar a totes les d'això i mos posem a d'això. Allí teníem a 2 que mos van portar les decorats, l'abuelo es va posar i no hi havia ningú dins del teatre, però nosaltres a l'hora obrim el teatre i les portes obertes. I encara no estàvem a mitjan obra, ja està el teatre ple. Que tots tenien les entrades. Perquè se creien que, com passen els pobles, que van companyies a timar a la gent. 4 bobaes i això es treuen els diners. Sí. Home, el bo de la companyia, no sé què dir-te, el bo de la companyia era tot. Perquè tots els que componíem la companyia doncs érem com a germans i reparties els papers. Jo mateix anava a casar diumenges i tenia que vindre'm a lo millor al tercer de nit i en seguida agarrar-me a fer teatre, cansat de la muntanya tot el dia. Hi havia molta germandat, la gent anava molt al teatre perquè ens agradava, se ho passàvem bé, no era car, i ahir va ser l'últim teatre que teníem, el Muñoz Seca se dia. I han fet obres molt bones. La caiguda del balcó, Colombaire de Profit, Nelo Bacora, com tu havies dit antes, l'Esperit de Macunyà, els Bessons de Sedaví, Pare vostè la burra, encara diuen que el peix és car, en fi, tot el repertori de les obres valencianes.
I després sarsueles també. Sarsueles n'han fet algunes. Sí. I per què? La sarsuela ixa que die que llueva, que ixes de la reina Mora també. El tio Boada era un home més que tècnic, era un home que per ell tot estava bé. Comprens? Ell en tal de que a l'escenari no faltarà res, se deixava el treball, comprens? I anaves tu que tenies una barca i necessitava una cosa precisa per girar la mar i no la feien tal de fer un tubo, a lo millor pel teatre perquè era precís que ixera eixe tubo, comprens? L'abuelo pues quan fèiem el colombaire de Profit, que ell feia del novio de la chica, millor dit, del que va a comprar una coloma i l'agarren pel novio de la chica, és la obreta. L'abuelo feia el que més m'agrada d'ella, no nomenava què, era eixe llunaret que té baix del pit. I el pare de la nòvia ve. Este nòvio és un deshonrat, però no és el nòvio, és la confusió ixa que hi ha en les obres de valencians. Què te diré, on ha passat tantes de coses. Hi ha pues, algunes coses que han ocorrit. Per exemple, tu te'n recordaràs que encara està així el que és president de la Panderola, Manolo. Pues eixe una vegada fent teatre sí, fèiem una obra que ix el carter a donar una carta i té que eixir cansat i només entra en escena que només dir això: don Anacleto, una carta que viene de Pontevedra, però té que eixir cansat. I l'home pues per així està a la porta falsa del teatre, des d'ací a la farmàcia en què està el puesto que està, corrents amunt i avall, i diu, quan me toqui eixir, diu, perquè el que volia eixir és cansat, perquè figura que eix cansat. Mira, una carta que... Però ell volia fer-ho real, comprens? I va estar corrent per ahir mitja hora, fins que li van dir ara, i va eixir corrents, i va eixir a l'escenari. Sí, són coses que han ocorrit durant la vida del teatre. Jo he eixit, com jo no sé si vos ho ha dit antes, i han alçat el teló, i la gent ha començat a riure's, i jo m'he quedat parat, i al final he tingut que dir-los al públic: quan vostès acabaran de riure's, es començaré jo. Però això es fa en un puesto on quasi tots són familiars. Ara nosaltres hem anat a Penyíscola, a Torreblanca, a Alcalà, a Puriol, i jo també vaig treballar una vegada en el teatre principal, en Castelló. Únicament en l'època aquella, pues, la gent esperava que vinguera el diumenge per anar al teatre perquè no hi havia coses per a divertir-se. I nosaltres teníem el públic que es pot dir que eren sempre tots els mateixos. 3 cada setmana ensaiàvem. Solíem ensaiar 2 noves i una reposició. I algunes vegades una pendix d'això i 2 reposicions. Però reposicions que les havies fetes fer molt de temps, i quan posaves alguna reposició, com la gent les recordava, igual anaven. Tot el Nelo Bacora l'haurem feta, jo que sé, les vegades. Fieres manses, ses en castellà, igual. El colombaire de Profit, pues també la caiguda del balcó. Nosaltres hem fet teatre ahir al Cine Marina, que està ahí. Hem fet teatre en la plaça. I fem teatre, senyor del teatre. Comprens? Però és que se necessita moviment per a... Després totes les nits ensaiar. Així que no paraves. Pues anàvem a una casa determinada, comprens? El que apuntava en el llibreto,
i a fer l'obra, fer-la des de cabo a rabo. Primer copiàvem tots els papers, comprens? I a cada un li se donava el paper que s'havia d'estudiar. A mi no me n'han copiat mai cap, perquè jo sempre, modèstia a part, ha sabut el paper de tots. Ningú deixa virtut. Home, se va acabar, perquè la gent se va fer vella, alguns ja no d'això, i tot el món té un fi, perquè nosaltres érem tots aficionats. I clar, pues, ja se dice a lo millor de este ja no d'això, no vol eixir, l'altre tampoc, perquè com ho fes desinteressadament, més que res per falta de salut. Y vio la puerta tancada, y como no pudo abrirla, se coló por la ventana. El criminal llega a la alcoba y al punto la deserraja, pero para su desgracia solo encontró 4 duros, 3 en menuts y 1 en plata. Después cogió al niño de la mama y lo descuartiza y lo mete adentro de una tinaja donde tenían olivas para el regalo de casa. Porque han de saber, señores, que Blas el hijo criaba por ser su leche mejor que la leche condensada. Después lo cogieron los civiles, con cordeles me lo amarran, lo condenan a presidio y al año justo, coll de figa, lo matan. Teatro.